150 vaixells passen cada any per aquest varador. Aquí netegen i reparen part de les embarcacions que naveguen cada estiu en aigües de les Pitiüses. N'hi ha feines que són més complicades perquè hi sol haver embarrancades de barcos que toquen el fondo, es panyen sobre el que és sobreviva, fan dies d'aigua, pèrdues d'hèlices, les avaries normals de quan hi ha un volum navegant per l'illa tan gros que és normal que passin. Aquesta és una de les maniobres amb més dificultat. La hissada, sols aquest moviment, costa prop de 2.000 euros. Els operaris mouen un catamarà amb una eslora de 30 metres i 130 tones de pes. Un vaixell de línia que ha de passar una inspecció obligatòria cada any. Estudiem el plano de varada per saber en la nostra màquina les nostres dimensions i les dimensions del barco, saber on el podem agafar exactament. Hem d'anar a agafar punts forts perquè no rompem el barco i una volta ho tenim tot clar, ja fem la maniobra, ja anem al seu puesto i ja comencem a fer tota l'aixecada del barco. Aquest aparell suporta fins a 160 tones i cada cinta que abraça l'embarcació pot sostenir fins a 20. També es treballa amb vaixells més lleugers. De febrer a març són els mesos amb més moviment i ara s'ultimen els preparatius perquè estigui tot llest per la temporada.